Capítol 6. En Pinotxo s'adorm amb els peus sobre el braser i l'endemà es desperta amb els peus ben cremats. A fora feia una nit de 1000 dimonis. Tronava molt i molt fort i llampegava com si el cel s'hi hagués de calar foc, i un ventot fred i devastador que xiulava rabiosament i alçava un immens núvol de pols feia cruixir i grinyolar tots els arbres del camp. A en Pinotxo li feien molta por els llamps i els trons, però, com que tenia encara més gana que por, va obrir la porta, va agafar embranzida i amb un centenar de bots va arribar al poble, amb la llengua fora i sense alè, com un gos de caça. Però ho va trobar tot fosc i desert. Les botigues estaven tancades, les portes de les cases estaven tancades, les finestres tancades, i pel carrer no hi havia ni una ànima. Semblava un poble de morts. Aleshores, en Pinotxo, desesperat i mort de gana, es va enganxar al timbre d'una casa i va començar a trucar sense parar mentre pensava: algú acabarà sortint. Efectivament, un vell va treure el cap per la finestra, amb la gorra de dormir posada, i va cridar molt furiós: «Què voleu a aquesta hora?» «Que em faríeu el favor de donar-me un tros de pa?» «Espera'm aquí, que ara torno», va respondre el vellet, convençut que es tractava d'una d'aquelles criatures poques soltes que a les nits es diverteixen trucant als timbres de les cases per a molestar la gent de seny que dorm tranquil·lament. Al cap de mig minut, la finestra es va tornar a obrir i la veu del vellet va dir cridant a en Pinotxo: «Vine aquí sota i para el barret!» En Pinotxo va córrer a treure's el barret, però just quan feia el gest de parar-lo, va sentir que li queia a sobre una galletada d'aigua que el va regar de cap a peus, com si fos un test de geranis pansits. Va tornar a casa xop com un ànec i rendit de cansament i de gana. I com que ja no tenia forces per aguantar-se dret, es va asseure i va posar els peus molls i enfangats sobre el braser ple de caliu. I així es va dormir. I mentre dormia, els peus, que eren de fusta, se li van encendre, i de mica en mica se li van carbonitzar fins a tornar-se cendra. I en Pinotxo continuava dormint i roncant, com si aquells peus fossin d'algú altre. Finalment, a punta de dia, es va despertar perquè algú trucava a la porta. «Qui hi ha?», va preguntar badallant i fregant-se els ulls. «Soc jo», va respondre una veu. Era la veu d'en Gepetto.